que d'alguna manera puguem fer l'oferta a les comarques gironines de treballar en conjuntament, de dir, escolta, doncs, voleu fer una reunió d'aquesta, doncs mira, es pot fer-se un lloc on hi ha mar, o es pot fer-se un lloc on hi ha l'entorn natural, i a més, a pesar que el congrés es faci en un lloc, doncs, hi poden haver-hi desplaçaments o activitats complementàries en un lloc a l'altre, o es pot anar a la capital, on per descomptat té tot un seguit d'atractius turístics que són més que coneguts, i es tracta d'això, de buscar sinergies i que cada vegada hi hagi més gent que per qüestions de negocis, per qüestions de qualsevol mena de congrés, sàpiguen que les comarques gironines doncs, tenen una molt bona oferta, que no es concreta només amb les tres ciutats, a pesar de que avui parlem de les tres ciutats, sinó que, a més, des del Patronat de Turisme de la Costa Brava, també doncs, posen en joc tot el que són comarques gironines. Però com que nosaltres cada un ja estàvem en una convenció un buró d'aquestes, ja teníem una entitat pròpia, el que fem és sumem entre tots tres, posem-ho sobre la taula, intentem que cada vegada hi hagi més gent que vulgui venir aquí doncs, a celebrar les seves reunions d'empresa o les seves reunions de sector o qualsevol mena de congrés cultural o del caire que sigui. Que pel tema d'empreses, del com Girona Convention Bureau, hem estat, o sigui, hi ha hagut ocupacions la meitat dels dies de l'any, és a dir, per tant, estem parlant de 170 i escaig dies. Hem tingut més de 76 actes i hem acollit a 31.000 persones. Bé, doncs la idea aquesta de dir fem aquesta actuació complementària, no oblidem una cosa, nosaltres a més ara tenim un element importantíssim, jo em dic el metro a Barcelona, que és l'AVE, vull dir, per tant aquest mitjà de comunicació també ens pot ajudar moltíssim doncs, a poder celebrar doncs, congressos o activitats doncs, amb les empreses, tant puguin venir, com deia l'alcalde de Lloret, tant puguin venir de Barcelona o de Catalunya o fins i tot de la resta d'Espanya, com puguin venir de l'àrea doncs, de l'euroregió mediterrània, del sud de França. En aquest conveni que som els tres ajuntaments, les tres destinacions, doncs, també hi és el Patronat de Turisme Costa Brava, que és la nostra marca paraigua, que és la que en fem bandera, i per tant el Costa Brava Convention Bureau també hi és present i també en fa una aportació a tots nivells, i del qual doncs, no és que en reneguem, sinó que en fem bandera. És a dir, la complementarietat de les comarques gironines doncs, rau també en aquesta marca paraigües i molt reconeguda, que és la Costa Brava i que per tant doncs, és un element més a tenir en compte i que ens complementa i ens suma a tots. O sigui, al ser un segment de mercat que encara ha de créixer molt i tots tres estan en un estat que ja comencem a recollir fruits però encara no està en plena maduració, la tendència és alcista, és a dir, nosaltres ens hem mogut aquest 2015, ja dic, amb uns 100 esdeveniments i amb uns 25.000 delegats de diferents empreses que han vingut a Lloret. Doncs creiem doncs, que això ha de tendir a créixer i crec que, no vull parlar en nom dels altres alcaldes, però crec que la tendència és que ha de créixer.